part, jo crec que vostè hauria de considerar... He fet dos referències. Una és que la por que va passar el president Companys quan els franquistes el van afusellar, i la por que fan vostès quan encara tants anys després no condemnen aquest afusellament, aquest assassinat. I també m'he referit a que el Partit Popular és una de les dretes més ferotges i antidemocràtiques d'Europa. Ho he dit en aquests termes i no tinc intenció de retirar la meva intervenció. Lamento molt que per primera vegada a la història passin coses d'aquestes en el ple de l'Ajuntament de Girona. Que es permeti que un portaveu digui a un altre partit polític sentat en aquest plenari que és antidemocràtic. És molt fort, senyor Puigdemont, senyor alcalde.